Hola de nou, com esteu? Bé? Benvinguts de nou. La festa de la música continua en este certamen que s'està deixant moments impagables. Quin diumenge estem vivint, continuem en la Safor, ara vos es presente, però sabeu que les tres bandes que participen en aquesta secció han d'interpretar una obra obligada. És preciosa, jo estava emocionat darrere del backstage quan escoltava Serra de Mariola, el tio Pep, la manta al coll, són cançons tan arrelades, tan nostres, són cançons de la meua terra. I el compositor que es troba entre nosaltres, director de banda, compositor de renom, així en la Comunitat Valenciana i en tota Espanya, està entre nosaltres. Ell és Ferrer Ferran i demani un fort aplaudiment per a ell, si vols alçar-se, perquè és realment emocionant, de veres. És que, clar, he escoltat aquesta versió de Serra de Mariola i és que de veres que m'així la llagrimeta. Enhorabona, Ferrer Ferran, gràcies per estar entre nosaltres. Ells ja estan així a l'escenari, venen des de la Safor, molt a prop de Piles, des de Benifairó de la Valldigna. És un poble xicotet, penseu que tenen... Ahí està, Benifairó. És un poble xicotet, però gran en quant a passió per la música, perquè si en sou, m'han dit que 1.590 i sou 90 federats, estem parlant de que n'hi ha un 10% de la població amant de la música, i això ens encanta. A més, una banda centenària amb moltíssima història, van començar al segle XIX, allà per 1890, així que és un plaer ara, doneu-vos caloreta, perquè aquest escenari imposa moltíssim a la societat musical, l'entusiasta de Benifairó de la Valldigna. Si els tenim. Clar que sí. De fet, és que el seu nom ho diu, en entusiasme ningú els guanya. Voleu conèixer-los un poquet més? Presteu molta atenció a este vídeo. La banda, segons un xic que tenim al poble, que es va dedicar a investigar i va trobar documents, té més de 125 anys. L'entusiasta el va posar un antic secretari que tenim al poble i va considerar que era un nom adequat a una societat musical i va ser ell el que li va posar el nom. De fet, va escriure la lletra de l'himne també, l'himne de Benifairó, i ahí apareix el nom de l'entusiasta. El principal actor cultural del poble és la banda, de sempre ha participat en els actes públics, festius. Jo considero que és el primer lloc de retrobament del poble, més que qualsevol altra entitat. Una de les coses que més sorprèn a la gent que ve de fora a tocar l'entusiasta és que som una gran família, tots som amics, tots col·laborem, i ja el dic, el que ve de fora es queda sorprès, més que per la qualitat musical, que ja és gran, és per la qualitat humana que hi ha al grup. A la banda, en la corda de clarinets, precisament, dels 14 clarinets que anem al certamen, 4 d'ells són parella, s'han casat, s'han conegut en la banda i segueixen tocant junts a la banda. Jo mateixa toco amb la meva filla i el meu germà, que venen tots els assajos. Jo he arribat a tocar en l'altra filla major, és a dir, hem sigut 3 membres de la família, dels 4 que som, i se'n van uns i entren altres, i això ja portem així 125 anys, espero que continuï per molt més temps. El cuquet a l'estómac que suposa l'anar a un certamen, passar un control d'accés i el pujar a una sala com és el Palau de la Música, on anar tantes vegades a escoltar orquestes i directors brillants, és una satisfacció. Això no es paguen diners, el sentiment, l'adrenalina que tens aquest dia, no es paguen diners. Després, el treball és millor o pitjor, pots guanyar o no guanyar, però la satisfacció d'anar, això paga la pena per anar a un certamen. Dels 3 últims certamens que hem anat, el de Diputació i el provincial, i quedàrem primer en menció d'honor. I anem a per totes, l'entusiasta quan va s'entrega. L'obra que portem és la quarta sinfonia d'Alfred Ritt. De fet, nosaltres l'any 90 i algo, 92 o 93, anàrem al Palau i portàrem la tercera d'Alfred Ritt. És un compositor de banda i una música, espero que vos agrade.
senzillament molt boniqueta. Jo volia des d'ací agrair a Xelva i a Piles el seu esforç i desitjar-los la millor de les sorts. Som col·legues i anem a competir en igualtat de condicions. Donar les gràcies i amunt entusiasta. Als amics de Piles i de Xelva, de Germanor, en esta festa de la música, entusiasme, ja podeu comprovar que no es falta, així que vos comente quines peces han triat per a interpretar. Per a Calfar, la peça Calfament, tot un clàssic. Suspiros del Serpis, de José Carbonell i García. L'obra obligada ja la coneixeu. Cançons de la meua terra, de Ferrer Ferran, amb el tio Pep, la manta al coll i tants clàssics. I per a l'obra lliure han triat Fourth Symphony d'Alfred Reed. Ho tenim tot preparat, però us falta el mestre, així que donem la benvinguda a Albert González Cardós.